Anna estava fent la seva vida, quan de sobte es va sentir fora del seu propi cos i el seu entorn ja no semblava real. Això va passar diverses vegades i l'Anna, angoixada, va decidir anar a veure un psicòleg. Li van fer diverses preguntes sobre ella mateixa, la seva família, els seus antecedents mèdics i esdeveniments del passat. El diagnòstic va ser clar. L'Anna té un trastorn de despersonalització. Part del tractament d'aquest diagnòstic és fer teràpia, on van ensenyar a l'Anna què és el que havia de fer si tornava a passar i van explorar què és el que podia estar evocant aquests episodis. Van passar uns quants mesos en què l'Anna encara anava a teràpia i va tractar diversos temes. Tanmateix, hi havia un tema en concret que l'Anna sembla que estava evitant. Tot i que la psicòloga insistia tant en tant, el tema es continuava esquivant. Al seu torn, Anna va confessar que té flashes intrusius sobre una experiència en particular i ella sempre està alerta i s'espanta fàcilment. Al final, el psicòleg va decidir revisar el diagnòstic inicial a trastorn per estrès posttraumàtic. El trastorn de despersonalització i el trastorn d'estrès posttraumàtic poden compartir característiques, ja que la despersonalització i la desrealització poden ser símptomes del trastorn d'estrès posttraumàtic. L'exemple de l'Anna és només un cas imaginari de molts. És àmpliament reconegut dins de l'àmbit de la psiquiatria que es produeixen diagnòstics equivocats i s'estan fent contínuament esforços per millorar la precisió del diagnòstic. Fem una ullada als motius més importants per als quals passa això. Em dic Natàlia Guerrero, soc estudiant de psicologia i això és Psicologia amb dibuixos. Motiu número 1. Comorbilitat i condicions subjacents. De vegades, els símptomes d'una condició secundària, com l'ansietat o la depressió, poden eclipsar una condició primària, com el TDA. Si un proveïdor se centra només en aquests símptomes, pot perdre la condició primària, donant lloc a un tractament incomplet. Per tant, entendre la gamma completa dels símptomes d'un individu és crucial per a un diagnòstic precís. Motiu número 2. Subjectivitat. Els diagnòstics de salut mental es basen en gran mesura en els símptomes autoinformats dels pacients, més que en proves objectives. Això vol dir que la capacitat d'una persona per articular les seves experiències pot influir moltíssim en el diagnòstic. Per exemple, una persona podria descriure els seus sentiments com tristesa, mentre que una altra podria descriure els mateixos sentiments com apatia. I això, clarament, pot conduir a diferents diagnòstics. Motiu número 3. Estigma i estereotips. És possible que els pacients no se sentin còmodes parlant de la seva salut mental a causa de l'estima al voltant de les malalties mentals, cosa que condueix a informació incompleta. Per exemple, els pensaments intrusius relacionats amb fer mal a altres persones poden ser difícils de compartir. Següent motiu. Variabilitat en la presentació. Un mateix trastorn es pot presentar de manera diferent en persones diferents. Per exemple, algunes persones amb depressió experimenten més símptomes físics, com ara trastorns del son, mentre que altres poden tenir símptomes més emocionals o poder se'ls hi passa la gana. Per últim, biaix de gènere. Una gran part de molts estudis de salut s'han fet principalment amb subjectes masculins, de manera que tenim una molt bona comprensió de la presentació masculina, però no tan bona sobre la presentació femenina. Malgrat la complexitat de diagnosticar problemes de salut mental, els avenços tecnològics i l'augment de diàleg estan obrint el camí per a diagnòstics més precisos, una atenció eficaç i una major acceptació dels socials dels problemes de salut mental. Tenim totes les raons per mirar el futur amb optimisme.